És la debilitat la meva companya. Podrà elevar-me cap al cel més alt que ningú. És una pena estar en aquest indret, perquè tot allò que hem perdut no podrà brillar mai més. De tant en tant, si no estàs bé i et sents perdut, si el meu cor va a la deriva i perd el timó, seré incapaç de poder-te trobar. La teva força i amabilitat que tant admiro. Per fi puc dir que ja ho sé. Mira com neix l'alba, fins al límit on puguem arribar. Aniré travessant tot el camí fins a tu, yeah. Endormits que t'hi rient per tot això, pel dolor de tots aquells moments que formen el passat. Potser enfront del món com si fos un enemic, estaré aquí encara que sigui tremolant, yeah. Continueu un xic més, feu-ho per mi. El moment del despertar i ressuscitar ens ha arribat al final. El moment del despertar i ressuscitar ens ha arribat al final. Hola, soc Leira de Turc. Moltíssimes gràcies per haver escoltat el meu cover. Només dir-vos que si us agrada el meu contingut i em voleu donar suport, us podeu subscriure al meu canal, activar la campaneta perquè us arribi un missatge cada cop que faci un nou vídeo i compartiu. Així que compartir és vida, diuen, no? Oh! Molt bé, moltíssimes gràcies i fins una altra.